La dècada dels 30. En allò personal és una època de felicitat familiar, encara que econòmicament pateixi penúries i en allò polític pateixi els conflictes d'aquests anys. La crisi del mercat de l'art el força a reinstal·lar-se a Barcelona des del 1933 al 1936, tot i que segueix exposant a les galeries parisenques i a Nova York. Durant la Guerra Civil viu a l'exili entre París i Varangeville-sur-Mer, a Normandia. Durant els anys 30 es radicalitza notablement en política i arriba a un compromís força directe amb la República Espanyola, especialment el 1937, però desencantat acabarà per desvincular-se cap a 1938, sense abjurar del seu progressisme. En allò artístic madura el seu estil cap a un realisme avantguardista, que guarda una estreta relació amb l'expressionisme, en les obres del qual emprèn una recerca de les veritats espirituals sota les aparences de la naturalesa vegetal i animal. Un surrealisme automàtic en què crea un món oníric, un despullament de les obres del període de l'assassinat de la pintura. Comença les seves experiències amb l'escultura inspirat per l'estètica surrealista de l'objecte. El 1931 exposa a la Galerie Pierre les seves escultures objectes, construcciones, antecedents d'una activitat escultòrica que es reprendrà sobretot als anys 70 amb gran força. Aquestes escultures són importants en la comprensió de la seva evolució perquè reflecteixen una profunda crisi de l'artista en què cultiva l'expressionisme i noves tècniques, el collage, dibuix, escultura i materials, objectes reals, que acobla per suggerir idees. En el mateix estil destaquen els decorats i els figurins teatrals de Jocs de nens a 1932 per als ballets russos de Montecarlo. Sense perdre alguns atributs de les fases anteriors, arriba a la fase més expressionista amb les pintures salvatges, a partir de 1934, que reflecteixen el seu profund rebuig a la crisi política i social, el seu neguit espiritual, premonitòria dels terribles desastres de les guerres que aviat vindran. Sobre les seves obres d'aquests anys, Miró explica: comprenia que el realisme, un determinat tipus de realisme, constitueix un mitjà excel·lent per vèncer la desesperació. Miró capta l'esperit desassossegat de la història i el plasma en obres de materials durs i impactants i en grans pastissos de colors violents, de figures de formes retorçades que fan créixer, obra rere obra, la seva sensació de claustrofòbia i clarobscur. Les seves obres de 1937 a 1938 són d'un compromís angoixat, d'un ferotge realisme, de colors tensos i tenebrosos, que descriuen un món de violència tràgica poblat per éssers deformes i hostils que neixen de la terra on s'assenten amb peus enormes. Aquest mural va ser creat per Joan Miró per al pavelló de la República Espanyola de l'Exposició Internacional de París, celebrada el 1937. L'obra va ser empacada per emportar-se a València, però aparentment va ser destruïda el 1938. Només van sobreviure les fotografies en blanc i negre. El mural representa un segador, és a dir, un pagès català, aixecant la falç en senyal de protesta. És una de les obres que integren la sèrie anomenada per Miró Pintures salvatges, fetes sobre coure, com en aquest cas, o sobre masonita. Són la seva resposta a les revoltes prèvies als desastres de la Guerra Civil Espanyola, a com la societat espanyola es polaritza entre 1934 i 1935. La sèrie completa és un conjunt d'obres de petit format feta amb 6 pintures a l'oli sobre coure i 6 trems sobre masonita. Les pintures salvatges presagien un desastre imminent. El paisatge és de nou el de Mont-roig, però afectat per la desolació i la figura desafia l'ideal harmònic d'èpoques passades. L'ús de recursos il·lusionistes com el modelatge i la perspectiva produeixen una sensació d'irrealitat versemblant. El color és intens i àcid i la llum inquietant.
Dècades 40 i 50, l'exili interior. Després d'una breu temporada de calma a l'inici de la Segona Guerra Mundial, a l'estiu de 1940, fuig de la invasió alemanya i, encara que identificat amb la causa republicana, torna a Espanya, on portarà una vida retirada durant tota la dictadura franquista. Primer es refugia a Palma de Mallorca, des del 1940 a 1942, per residir més tard a Barcelona entre el 1942 i el 1956, excepte alguns viatges a l'estranger i Mallorca. A partir dels anys 40, Miró crea un llenguatge nou, elimina les referències espacials i la figuració passa a tenir valor d'ideograma. Això s'adverteix primer a la sèrie de guaixes, constel·lacions, de 1940 a 1941. Al llarg de la dècada de 1940, Miró desenvolupa un nou concepte pictòric i el converteix en una sèrie. Es tracta de les molt conegudes constel·lacions, una sèrie de 23 aigualides sobre paper. Els signes d'aquesta sèrie representen astres, ocells i dones, temes recurrents en l'artista fins al final de la seva vida. Una evident fuga imaginativa de la guerra, nascuda a la pau de Varangeville-sur-Mer i represa a Mallorca, on contemplem un microcosmos de nocturns impossibles, ple de figures indefinibles que corresponen a la seva mitologia particular. Lluna, sol, estrelles, peu, dona, elements fàl·lics i femenins. La fama creix. El 1941, el MoMA de Nova York li brinda la seva primera gran retrospectiva que el consagra allà. Però a Espanya són anys de foscor i d'exili interior. Al final de la Guerra Mundial torna al mercat internacional, destacant el 1945 l'exposició de les seves constel·lacions a la Galeria Pierre Matisse, el seu marxant a Nova York, i el 1948 la seva exposició a la Galeria Demé-Mec, la seva marxant a París. Des d'aquesta època assolirà el nivell desitjat de benestar econòmic gràcies al suport dels seus marxants i l'èxit comercial. En aquests anys es manifesta la seva influència sobre els moviments artístics de postguerra, l'expressionisme abstracte als Estats Units, l'informalisme a Europa, així com al futur serà palès la d'aquests en la renovació de la seva pròpia obra en un diàleg fecund. La seva obra artística està marcada per la preocupació pels materials i la fusió de les arts, cosa que el portarà a experimentar en els decennis següents amb gairebé tots els mitjans artístics: pintura a l'oli o coure, aquarel·les, pastissos, collage, gravats, litografies, ceràmiques, murals, ceràmics, escultures, escenografies teatrals, cartrons per a tapissos, dissenys de moda. En pintura produeix nombroses obres, moltes de grans dimensions, en què madura els dos estils de la seva maduresa, l'espontani molt ràpid i gestual i el meditat més lent i treballat. En gravat, el 1944, acaba la seva primera gran obra mestra. Les seves primeres experiències són del 1828. Les litografies de la sèrie Barcelona de clara evocació antibelicista. És una sèrie de 50 litografies en blanc i negre, començada per Joan Miró el 1939 i impresa el 1944 a la impremta Miralles, que actualment forma part de la col·lecció permanent de la Fundació Joan Miró de Barcelona. La sèrie es considera una versió d'impremta de la sèrie Constel·lacions. Aquest tipus de personatges de caràcter monstruós són un exemple de l'actitud que l'artista tenia enfront del conflicte bèl·lic en curs. Els quadres mostren personatges tristos, es palpa la tragèdia.
Cal destacar que en aquestes obres els personatges no apareixen en un escenari concret, sinó que en un mateix espai apareixen diversos signes del pintor, com poden ser els ocells, les dones, els genitals, així com estrelles, astres o espirals, entre d'altres. L'escultura ceràmica la comença a cultivar el 1944 amb el seu col·laborador Josep Llorenç Artigues, primer amb petits objectes. L'escultura a partir de 1944 descriu els personatges de l'imaginari mironià, utilitzant sovint la tècnica de l'assemblatge d'objets trouvés, amb obres tan famoses com Solar Bird i Lunar Bird. Són dues estàtues d'un conjunt de 4 realitzades entre 1966 i 1968 per Joan Miró al seu gran estudi de Palma de Mallorca. El grup d'estàtues es divideix en 2 de marbre i 2 de bronze. Cada grup té un ocell solar i un ocell lunar. Precedeixen les seves contraparts en marbre. Les 4 estàtues són d'estil monumental, que l'executarà l'any següent pels jardins de la Fundació MEC. El muralisme ceràmic li permet conjuntar la ceràmica i la pintura, destacant grans conjunts murals en què amb el seu univers simbòlic transcendeix el muralisme realista mexicà. Les seves màximes obres són la parella Mur del Sol, per a la seu de la UNESCO de París, a 1958, i per la qual, a 1959, rep del president nord-americà Eisenhower el Premi Guggenheim. Des de la dècada dels 60, en l'aspecte personal, és potser la millor època de la seva vida en els aspectes familiars, professional i financer. L'èxit econòmic d'aquests anys li permetrà satisfer el somni d'un gran taller que el seu amic Josep Lluís Sert el realitzarà a la nova residència de Son Abrines, a Palma de Mallorca, prou lluny de Barcelona i dels circuits internacionals de l'art per poder concentrar-se en la creació. Des de l'any 60 la seva fama és mundial per la seva aparició als mitjans de comunicació i les grans exposicions antològiques als millors museus de París, Londres, la Tate Gallery, a Nova York, el MoMA i el Guggenheim, Tòquio o la Fundació MEC de Sant Paul de Vence. Aquest llenç forma part d'un tríptic on Miró explora els límits de l'abstracció. Si a l'etapa prèvia havia dominat el surrealisme, l'artista a poc es va aproximant a un llenguatge abstracte reduït als elements d'expressió mínims. En aquesta peça del tríptic, el buit juga un paper protagonista. Evoca, com a moltes de les seves obres, el pes del paisatge, en aquest cas el paisatge celeste. La seva obra artística d'aquests anys és d'un estil cada cop més espontani, més gestual, ja que la representació cedeix davant la pulsió subjectiva, suggerida sovint per la matèria i els utensilis que utilitza. S'inspira en l'expressionisme abstracte nord-americà, especialment en Pollock i en la cal·ligrafia oriental. L'artista ha recuperat el sentit de la infància del món, un llenguatge espontani desenvolupat, alegre i lliure, en què dominen les grans superfícies de color, encara que amb un predomini del gest sobre la construcció de l'espai pictòric. El segon viatge al Japó, el 1969, accelera un nou canvi formal i temàtic a la seva obra, i Miró aprofundeix en la filosofia oriental amb passió, encara que va néixer, va viure i va morir com a autèntic catòlic practicant. Però comencen a morir els amics, Breton, Zerbós, Prats, Picasso, i pressenteix la proximitat de la fi, per la qual cosa ha d'aprofitar el temps al màxim. L'or de l'azur és un oli sobre llenç on Miró continua el desenvolupament del seu llenguatge abstracte, no desproveït de símbols. Un groc intens domina el paisatge sobre el qual apareix una secció de blau. Els signes gràfics són evocacions de la dona, l'home i els astres,
sempre presents a la seva pintura. En la vessant política, Miró pren progressivament consciència del procés de descomposició intern del règim franquista, que s'aproxima a un punt de crisi. En 1968, Miró canvia radicalment les seves prioritats vitals i artístiques en el sentit d'evolucionar de l'àmbit privat a la preeminència del públic. Això es plasma en diverses facetes. Reescriu la seva biografia, es compromet en causes públiques més concretes, reorienta la seva obra artística, el seu pensament estètic evoluciona i accepta que el seu entorn planegi la creació del seu mite, fins i tot que l'utilitzi com a bandera ideològica, com a icona de la lluita en els nous temps. La crítica acudeix a ell, reverenciant-lo com un dels darrers grans pintors vius de les avantguardes. Al 1968 comença el projecte de crear una fundació a Barcelona impulsada pels amics Prats i Sert i l'alcalde de Barcelona, Porcioles. S'obre al juny de 1975 com un centre d'estudis d'art contemporani, com a culminació del seu esforç per perdurar. La seva obra artística progressa de l'àmbit privat cap a la vessant pública. A la pintura, des de 1960, domina el gran format dels quadres. Els colors són d'una paleta més austera i reduïda, amb un creixent predomini del negre. Els signes del seu vocabulari plàstic se simplifiquen en nombre i abstracció, amb abundants signes i tècniques orientals, per influència dels seus viatges al Japó, encara que els mestres són Picasso i l'art rupestre. A l'escultura, la decantació del seu estil és completa i definitiva cap a l'assemblatge d'objectes i col·loca escultures monumentals a parcs i jardins públics. Des del 1969 treballa en grans tapissos amb Josep Royo, multiplica els grans murals ceràmics a centres públics, com en un pavelló de l'Exposició Universal d'Osaka en 1970 o l'Aeroport del Prat a Barcelona en 1970. Dissenya vitralls en la millor tradició del color per a esglésies i centres culturals francesos. Practica l'art efímer a la seva pintura mural del Col·legi d'Arquitectes de Barcelona en 1969. Il·lustra més llibres que mai i cultiva l'obra gràfica en nombroses sèries, on cerca la reproducció múltiple de l'obra i l'experimentació en noves tècniques. El seu pensament estètic canvia. L'idea de l'art pur, propi dels llargs i foscos anys del franquisme, es reconverteix sent revolucionari en l'alliberament dels sentits i l'esperit de l'individu per transformar la societat cap a un món utòpic de felicitat. L'obra representa una dona en un cos fàl·lic, la feminitat del qual endevinem per l'esquerda d'una vagina. Sembla com si per a Miró tots dos principis es complementessin. A la cúspide, una mena de barret rematat amb un ocell sintetitzat als seus mínims elements expressius. Això ha estat interpretat com un cos que s'allarga cap a la llibertat del vol. L'obra, feta en formigó i ceràmica, és alhora un homenatge a l'artista català Antonio Gaudí, les formes acolorides i irregulars del qual decoren part important de la ciutat de Barcelona. En Miró sempre hi va haver una inquietud personal que l'impulsava a anar més enllà, a no estancar-se, recolzat en un tarannà ascètic i inconformista, que l'impulsa a renunciar a allò ja après perquè concebia l'art com un do rebut, com una vocació i com una facultat d'escampar llavors que facin millor als homes. Un altre tret de la seva personalitat artística va ser la seva perseverança i, per altra banda, la profunditat amb què es plantejava la seva creació. D'aquesta manera podem dir que Joan Miró va desenvolupar una de les trajectòries més excel·lents i personals en l'art del segle XX, deixant una petjada perdurable a la història de l'art. És molt difícil establir les fonts d'inspiració de l'obra de Miró. El cel, al costat del sol, la lluna i les estrelles conformen un espectacle que ens impressiona profundament.
Els espais buits, els horitzons, es transformen en els quadres en petites formes disposades en grans espais. El paisatge de Mont-roig exerceix un paper fonamental en l'obra d'aquest artista, essent el lloc d'unió amb la natura. També l'art suposa una influència importantíssima per a Miró, el dadaisme, el surrealisme, l'expressionisme abstracte americà, l'informalisme europeu. Així mateix, la cal·ligrafia i la pintura oriental el proveeixen d'eixos culturals amb què anar construint el seu vocabulari. L'obra de Miró és conseqüència d'una interessant amalgama d'influències. Les seves maneres d'expressió comprenen un ampli ventall de pràctiques artístiques amb una singular curiositat per tot tipus de suports i tècniques: pintura, escultura, dibuix, ceràmica, tapissos, collage, il·lustració de llibres, gravat, disseny decorat, vestuaris en una mostra extraordinària de passió per la matèria. Aquest artista converteix qualsevol element en matèria creativa. És característica en la seva obra la incorporació de materials aliens a les arts plàstiques: caus, branques, llumins. Això apunta una influència dels cubistes. La finalitat perseguida i aconseguida és doble. D'una banda, significaven un repte al concepte burgès de l'art, vist com una cosa exquisida, valorable. De l'altra, aquests experiments constitueixen l'exigència d'una nova llibertat per a l'artista. El mètode pictòric de Miró consistia a buscar un estat d'ànim asseient-se davant l'obra fins a desenvolupar la idea. Treballava de manera metòdica, concentrada i meticulosa. No sentia la necessitat de finalitzar una obra abans de començar la següent, sinó que era capaç de treballar en multitud d'elles alhora. De fet, quan va tenir prou espai, podia tenir en projecte més de 100 obres. Un cop aconseguida la forma de l'obra, la resta era senzilla. Per a Miró, els colors arribaven instintivament. La seva obra conté un vocabulari de signes visuals i poètics vigorós i expressiu. Crea un llenguatge pictòric innovador, alliberant l'art de limitacions anteriors. Dins aquest llenguatge, alguns elements són recurrents. La iconografia còsmica i la relació entre els personatges i els astres és una constant a la feina. La terra, el cel, la dona, els ocells, els personatges, les estrelles, l'escala, els animals. Aquests elements moltes vegades es complementen i es relacionen entre si. Els més representatius són els ulls. Apareixen representats de maneres molt diferents, suggerint una mirada oberta a la vida. La dona constitueix, juntament amb l'ocell, la parella més emblemàtica de la iconografia mironiana en una unió perfecta entre la terra i el cel. És una figura fonamental, la mare terra, la pagesa, el nu davant d'un mirall, amb volums sensualment rotunds, alhora defensora i amenaçadora, alhora propera i distant, amb els peus augmentats reduint-se gradualment cap amunt, estesa cap al cel com les branques d'un arbre. Miró mostra la dona com una manifestació vital enèrgica. El sol i la lluna són els principis masculí i femení, el dia i la nit, antagònics i complementaris. L'ocell, motiu essencial de la iconografia mironiana, moltes vegades ve acompanyat de la figura femenina. L'ocell no evoca la capacitat de volar ni el moviment, sinó que és un element que uneix el cel i la terra. En observar l'obra de Miró, però, no cal abandonar-se a la imatge estereotipada de pintura mediterrània, poètica i alegre. Miró va intentar resistir-s'hi creant, durant dècades, obres exigents i rigoroses, intenses i provocadores, evitant la simplificació de la seva obra. Miró concep la seva tasca de manera oberta i fins i tot inacabada, sense signatura, i defensava aquesta postura dient: l'important no és acabar una obra, sinó permetre que s'entrevegi allò que farà possible que altres comencin o produeixin en una data més o menys llunyana. Es fa molt difícil donar una explicació de l'obra de Miró. Es poden esmentar i fins i tot analitzar
els motius temàtics presents, la composició de l'obra, les pinzellades, les tonalitats de l'obra, enquadrar-la dins la trajectòria de l'artista sense aproximar-se al significat, ja que la intenció no és donar el punt de vista sobre cap tema. Miró no està interessat per l'individu o pels esdeveniments socials. És com si la qüestió del significat no tingués gaire a veure amb ell. Però la seva obra tampoc no és il·lusòria. El vocabulari que es va esforçar a crear, la seva poètica, porta implícita una promesa, la promesa d'un començament nou, com a referència al destí còsmic de tots nosaltres. Sense nostàlgia ni sentimentalisme, moltes pintures de Miró porten ocultes aquesta promesa. Per finalitzar, unes paraules que va pronunciar Joan Miró amb motiu del seu nomenament com doctor honoris causa per la Universitat de Barcelona. Allò a què voldria fer referència és a la meva concepció de l'artista com a persona amb una especial responsabilitat cívica. En aquest sentit entenc que un artista és algú que entre el silenci dels altres fa servir la seva veu per dir alguna cosa i que té l'obligació que aquesta cosa no sigui quelcom d'inútil, sinó quelcom que faci servei als homes. Que el fet de poder dir alguna cosa, quan la major part de la gent no té opció per expressar-se, l'obliga a que aquesta veu sigui en certa manera profètica, que sigui, en certa manera, la veu de la seva comunitat. Que quan un artista parla des d'un país com el nostre, cruelment marginat per una història adversa, cal que faci sentir la seva veu pel món per afirmar contra totes les ignoràncies, tots els mals entesos i totes les males fes que Catalunya existeix, que és original i és viva. Que quan un artista parla voltat d'una cultura internacional i d'uns refinaments elitistes, no vulgui deixar-se tancar dintre el clos de la cultura ni de les elits i que vulgui comunicar directament per aprendre coses i per expressar-les amb la saviesa profunda del poble, origen i destinatari final de tota empresa realment humana, sense que cap barrera classista ho pugui impedir. Que quan un artista parli en un entorn on la llibertat és difícil, converteixi cada una de les seves obres en una negació de les negacions, en un deslligament de totes les opressions, tots els prejudicis i tots els falsos valors establerts. Que quan els altres, al seu volt, treballen positivament en tota mena d'empreses al servei dels homes, en general i particularment del seu poble, i de la realització completa de la seva història, cal que l'artista no se senti gens apartat de totes aquestes iniciatives ni de tots aquests esforços i doni a uns i altres el seu suport, el de la seva presència personal i el de l'eficàcia que la seva obra pugui tenir. Estic content de poder tenir l'ocasió de fer ressonar en aquesta sala carregada ja d'un segle d'història del nostre país, aquestes paraules de solidaritat humana, de fidelitat a la terra, de diàleg directe fora de les fronteres de la societat dividida en classes i de lliurament a l'empresa de la llibertat. M'atreveixo a pensar que si em feu l'honor que avui em feu d'acollir-me en aquesta universitat és perquè per a vosaltres, com per a mi, els propòsits van vitalment units a l'esperança. Moltes gràcies.